El primer llibre que he triat per explicar les meves intencions a la presidència és aquest, de la darrera presidenta, Annabel Olid, es diu Follem, i m'interessa per la seva visió crítica, per la seva valentia, per la seva gosadia de dir i fer allò que cal dir i fer en cada moment. A la Santa Antònia Vicenç fa un retrat de la Mallorca de postguerra amb una lucidesa i per mi és un far, és un recordatori que no hem d'oblidar que fora dels llibres hi ha vida i que dins els llibres hi ha d'haver vida. Una de les meves primeres prioritats com a president és reactivar l'anomenada comissió paritària, perquè hi ha hagut i se preveu que hi hagi canvis importants, preveiem que arribaran amb molta força els audiollibres en català. Podrem llegir amb les orelles i l'associació hi ha de ser. Joan Fuster és un altre dels autors dels antics presidents que m'agradaria invocar. Era un autor que tenia molta consciència de la necessitat de vertebrar territorialment el país, de recosir els territoris de parla catalana i que la literatura en fos un reflex d'aquesta unitat. L'ús social de la llengua catalana està a mínims històrics, està en un moment crític i no només per treballar, sinó per viure, necessitem que el català estigui viu. I per acabar he triat aquesta poesia completa de Josep Maria Llompart, que va ser el primer president illenc de l'ELC, perquè m'interessa la seva manera d'explicar les coses, m'interessa fer les coses amb una certa lírica, amb una certa capacitat metafòrica i d'anar sempre una miqueta més enllà.